Consol Forner és informadora de l'àrea de joventut. Consol, podries explicar-nos què és l'àrea de joventut? Clar, l'àrea de joventut, el que ocorreix és que joventut és una àrea molt transversal. Evidentment, un jove té interessos en tots els aspectes de la seva vida. Aleshores, l'àrea de joventut se trata sobretot de crear activitats, serveis i informar als joves i assessorar. De què? Pues, com he dit, de tot. Des del treball, formació, temps lliure, on puc anar a estudiar, ajudes per alquiler, per al lloguer de vivenda. Se trata de tindre els joves informats i assessorats en tot moment de tot allò que els interessa. Partint d'ahí ens dediquem, per una part, a crear serveis i activitats per a que ells puguen participar i per una altra part, l'àrea més d'informació i assessorament, que seria més, diguem, el servei d'informació juvenil. En el servei d'informació juvenil, un jove ve i pregunta, per exemple, ara, sobretot de cara més a setembre, és què puc estudiar. S'acaba l'estiu, la gent ja ha acabat els cursos, ha acabat la formació arreglada. I no sabem molt bé què fer la seva vida. Exactament. Aleshores, la demanda que més tenim ara és què puc estudiar en setembre. On puc clavar-me, els cicles de formació professional, què puc estudiar. I també molt, i està passant molt, el tema de l'ocupació, de l'empleo. Què puc fer? O sigui, ara estic sense treballar, no sé què fer, no sé on treballar. Clar, des de la crisi això s'ha augmentat. Aleshores informem molt clarament de les vies on poden anar, sobretot a inscriure-se al CERVEF, al programa Garantia Juvenil, al programa Valents Joves de la Generalitat, tots els serveis on poden acudir per a buscar i fer una búsqueda activa d'empleo. I, per supost, el centre d'empleo del Campello, del CADEM, que està en la biblioteca, en la planta baixa. Això per la part de l'empleo. Després, la part d'educació, de tot. O sigui, es fem de tot, busquem informació de tot. Sobretot el que volem és que el jove que ve a informar-se vinga i no s'enduga una resposta ni negativa o almenys si no tenim la informació que busca, si li donem el recurs on pot buscar-la, això sempre. No se'n va mai en les mars buides, per dir d'alguna manera. Segurament siguin les dues àrees que més ens ocupen ara en informació juvenil, empleo i formació. També es ocupen de l'oci, també fem activitats d'oci. Ara mateix la tenim en marxa i convido a tots a que participen en el primer certamen d'activitats de joventut i en el certamen de concursos que tenim, el de literatura jove, el de grafiti i el de la imatge de la regidoria de joventut. La regidoria de joventut... Com? La imatge de la regidoria de joventut? Sí. Un concurs? Sí, hi ha un concurs per a dissenyadors gràfics o simplement aficionats, o sigui, no professionals, no necessàriament, o aficionats, que els agrada dissenyar i la regidoria de joventut vol canviar la seva imatge. Coneixeran, o espero que coneguen molts dels joves, la imatge de la regidoria de joventut del Facebook, del Twitter i de la pàgina web. La idea és que quan ja té uns anys, quan es va crear, la idea és que ara s'actualitza i se fa alguna més modern. Aleshores, el concurs està pensat per això. I la imatge que guanya és la que s'utilitzarà en el Facebook, Twitter i les xarxes socials. Sí, i té a més un premi que està molt bé, sí, té premis en diners. El mateix en el concurs de literatura jove. Esta és la 14 edició, si no recorde mal, igual m'he equivocat, però crec que és la 14 i també té premis i hi ha una participació que està molt bé. Els instituts col·laboren molt amb nosaltres per a donar difusió al concurs i que els xavals participen. I el concurs de literatura té tant literatura breu com a poesia. Interessant també per als premis econòmics i, bueno, està molt bé. I l'altre concurs és el de grafiti. Esta és la 4ª edició que fem. Ja s'han fet diversos grafitis al poble, en el vincle ja es coneixeran també. També hi ha una a propet, en la paret de l'Ajuntament, de la part exterior, sobre esport. I enguany, com a novetat d'aquest concurs, podria ser la paret exterior està en un carrer molt principal, que és el carrer de la Generalitat, una paret gran. L'avinguda més important quasi del poble. Sí, a més una paret supergran que dona molt de joc per als creadors de grafiteros per a poder fer una cosa molt creativa i xula. I a més, com a novetat superimportant per a nosaltres i que ens agrada molt la idea, és que en la part del centre social, la primera planta on està el servei d'informació juvenil, ahir també anirà un grafit de temàtica juvenil, per a pintar la paret del centre d'informació juvenil.
per a que la planta quede, donar-li un aire més juvenil i més adequat. No serà per espais interessants per a fer grafitis. Exactament. I esperem que no acabi aquí. De fet, és una cosa que hem seguit continuant i esperem que hi hagi més anys, que segur que sí. Després també, referent a l'àrea de salut, jo parlaria de la sexoria jove. Sí, ha acabat ara en juliol, i en setembre esperem tornar a començar, quan estiga fred, perquè la contratació està en temes de gestió de contratació, de plec de condicions, i esperem que funcioni altra vegada com un servei d'assessorament, tant psicològic com sexual. No solament de tipus sexual, que està molt bé, que és el que servia fins ara, sinó també com una espècie d'assessorament psicològic. Tenim molt que veure en la problemàtica jove de, tipus bullying, tipus problemes alimentaris. Aleshores necessitàvem un espai de confiança per als joves per a que pogueren posar aquesta problemàtica sobre la taula i algú professional que s'assessorara directament. Aleshores, aquesta figura s'ha creat en el psicòleg sexòleg, que serà el que atendrà aquest servei i que esperem que estigui a funcionament a partir de setembre. És supernecessari. Sí, ens pareix molt interessant i s'ha ampliat a aquest caràcter també psicològic que ens sembla fonamental. I també puc parlar de la sala jove. La sala jove enguany ha sigut un èxit fantàstic. Ens agradaria que fos més gran, esperem que en un futur puguem tenir una sala jove molt gran, en un espai més adequat, sobretot per l'espai que se'ns ha quedat xicoteta. La sala jove és una sala d'oci que s'utilitza divendres i dissabtes per la vesprada i els xavals venen usuaris de la targeta SIG, o sigui, joves de Campello que estan empadronats i tenen entre 14 i 35 anys, o sigui, quasi tots els de Campello poden vindre, tots els joves. S'obri divendres i dissabte per la vesprada. Hi ha un monitor que s'atén, està en ells i fan partides. Tenim un futbolín, tenim plays, Wii, dardos, una zona wifi, un ordenador, un sofà, o sigui, és un espai lúdic, un espai on estar, un espai on quedar els amics. Una alternativa a l'oci de botelló. Totalment. L'alternativa a la plaça. En lloc d'estar a la plaça baix, que estan ahí passant fred en hivern, estan a la sala jove. Estan recollits, estan en un monitor, fan campaments, o sigui, fan campionats, fan competicions entre ells i es crea un ambient de camaraderia, clar, és un oci alternatiu i sa. I aquesta sala d'enguany ha funcionat molt bé també, cada volta hi ha més, ens demanden més espai perquè, clar, té un aforament limitat i, ahí estem, a veure si. I molt bé, també la sala jove té molt d'èxit i és un espai d'oci molt xulo, molt controlat. I esperem, este plec ja està quasi acabat i en setembre començarà segur, en una novetat també molt important enguany, sí, i és que a part del monitor hi haurà un monitor dinamitzador. I això què és, un monitor dinamitzador? Aleshores, el monitor dinamitzador el que farà és que agarrarà el grup de joves que s'apetisca per a ensenyar-los a gestionar el seu propi oci. O sigui, no només hi haurà un monitor, que ajudarà a fer campionats i demés, que serà fantàstic, sinó que, a més, un altre monitor ens ajudarà per a dir què voldríeu vosaltres com a oci, és a dir, que les idees no sols isquen del monitor, sinó que siguin els propis joves els que plantegen exactament què volen en el seu oci. Aleshores, imagina que volgueren, que sí que ens ho demanen, una excursió per a fer paintball, no? Lo de les pistoles estes de tal. Imaginem, no? Sempre sota la supervisió del monitor i, evidentment, baix el control de la regidoria de joventut i, en fi, la gestió tindria que ser municipal, s'ensenyaria als propis joves com demanar això, com anar al registre d'entrada i demanar per registre d'entrada, com fer les coses, com demanar pressupostos a empreses d'autobusos per a poder gestionar. En fi, un poc què vols, el teu oci i com aprendre a gestionar-lo. I l'últim fi d'aquest monitor dinamitzador és que, finalment, si aconseguim un grup de joves, que esperem que sí, puguen igual a consolidar una associació de joves. Seria fonamental. Que seria una de les formes d'enganxar l'associacionisme juvenil, que jo crec que és una de les màximes prioritats o els màxims objectius que està ara pendent en joventut i quizás sigui una de les assignatures més pendents perquè costa arribar a l'associacionisme juvenil. I segurament per ahir és una manera més fàcil d'arribar, això hem pensat que podria ser. Molt bé. Ahir vam veure en xarxes socials que es va reunir el Consell de Joventut per primera volta. Sí. Podries parlar-nos una miqueta? També una novetat molt important també. També té que veure molt en la forma en què es vertebra la participació juvenil, molt interessant.
perquè per primera volta, bueno, no és per primera volta, ja s'havia creat però fa molt d'anys, estava com abandonat, un poc abandonat o un poc parat, diguem, no? S'ha reprès el tema del Consell Sectorial de Joventut, si no recorde mal, ha sigut la regidoria de Participació Ciutadana qui el va llançar, els diversos consells, i el de Joventut es va crear, es va convocar un període de participació dels joves i ahir es va reconstituir per primera vegada. És una forma molt interessant i el punt que més m'agrada a mi del Consell de Joventut és que per primera volta, i això sí que és una novetat important, els joves no tenen que estar associats per a participar. Antes o abans havia un requisit fundamental, era participen en el Consell les associacions juvenils. Si no eres associació, com a jove no tenies paraula. Aleshores era com que quedava molt limitat. Clar, com hi ha poc teixit associatiu... Juvenil, aleshores era molt difícil la continuïtat. Sí, exactament. Aleshores, així n'hem pogut obrir i de moment des 10, que s'obrirà un altre plaç per a poder ampliar el Consell, perquè hi ha 10 places o 10 convocatòries per a joves del municipi que vulguin participar directament en el Consell, a part de les associacions juvenils. I de moment tenim 8 cobertes, 8 xiques, tinc que dir, a més, no més xiques. Més participants, no? Anime els xics a que participen. 8 xiques participen en el Consell directament i es van reunir l'altre dia, en l'ordre del dia, preguntes, van fer ja propostes i bueno, ja hi estem. Em pareix un punt molt important també, interessant. Molt bé, Consol, moltes gràcies per estar així amb nosaltres i animem a tots els joves a que vinguin a participar tant del Consell de Joventut com de les diferents activitats que es programen. I en el CIR, que estem allí per a lo que vulguin. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Adéu.